Bé, bona tarda a tothom. Començaré, que només tenim 5 minuts i és important. El que és important és que aquesta idea no prové només del Partit Europeista de Sitges, aquesta idea prové del comitè consultiu nostre, que per estatuts, hi forma part com a membres estatutaris del Regne d'Hostaleria, la construcció, sector nocturn, platges, etc. i sector veïnal. Per tant, no és només una idea nostra. Això es va parlar el 2 de febrer del 2017 en aquesta mateixa sala, així que m'agradaria, això es podria ser una ratificació, un acte de ratificació. M'agradaria que visualitzessin durant 5 segons, que estaré callat, tots aquells tràmits administratius que vostès mateixos han fet en els últims temps amb l'Ajuntament de Sitges o algun altre ajuntament, per després iniciar la presentació. Vamos allá. Bé, segur que recorden algun, avui a l'Eco de Sitges ens ha fet l'enorme favor de dir el que volem defendre, el que volem precisament solucionar, no? I bé, la maquinària municipal genera pèrdues de milers d'euros a una empresa local. Això no és un cas únic i excepcional, és un cas que succeeix pretenent a tots els veïns de Sitges que volen fer algun tipus de tràmit administratiu. Si anem endavant, hem decidit crear un edifici a la zona de Can Robert, li direm Àgora 4 de 8, Àgora perquè aglutina tant el sector privat com el sector públic i el sector associatiu, més que res que tothom estiguem en un pla horitzontal i deixar de veure el polític com algú que està per sobre nostra i que té el poder de decidir sobre les nostres vides, perquè som nosaltres els que tenim el poder de decidir sobre les nostres vides. 4 de 8 per què? Perquè li hem de donar valors a aquest edifici, valors de treball en equip, valors de treball en comú, i aquests són els valors que volem afegir. Si anem endavant, la situació actual, això és el municipi de Sitges, els punts vermells són tots aquells llocs on s'ha d'anar quan es vol fer un tràmit, és absolutament caòtic. També el registre de la propietat, Avinguda Sofia, la notaria, ara també Vilanova ens ha fotut l'agència liquidadora, registre civil, el jutjat de pau... Com veuen, hi ha tràmits que convé anar a primer un lloc, després anar a l'altre, després anar a l'altre. Això és absolutament ineficient i molt pesat de cara a fer tràmits administratius. A l'edifici serien plantes subterrànies, unes 500 places aproximadament d'aparcament, per tant descongestionaríem el centre, i això, com està a Can Robert, pràcticament tractaríem de la mateixa manera a tots els veïns de Sitges que viuen a les afores, que podrien anar amb moto o amb cotxe, directament on es troba el centre de decisió i el centre d'execució i tràmit administratiu. La planta baixa albergaria el registre de propietat, el jutjat de pau, tots aquells gremis, associacions i serveis administratius però privats que serien necessaris per tràmits administratius. La planta superior trobaríem doncs, el ple municipal i els despatxos dels partits polítics i també totes les dependències de l'Ajuntament. I bueno, finalment hi hauria un edifici annex on es trobaria la part de turisme i l'agència de turisme, que segurament bueno, la recuperarem o farem el possible per recuperar-la. L'edifici es trobaria allà, no vull dir que sigui aquí i allà, seria la zona la que hem d'identificar, s'ha de veure perquè hi ha un recol·lector d'aigua, sembla ser subterrani, és una dificultat que s'ha de superar. Les millores destacades és que hi hauria una eficiència, molta més eficiència des del punt de vista organitzatiu, espais open space, molt més moderns, si van a visitar l'edifici de Proelles, tenim a tots els funcionaris, els empleats públics, treballant en una espècie de magatzem de polígon industrial, jo crec que es pot treballar d'una manera molt més eficient i molt millor, i queda un minut, sinergies entre el servei públic i privat, estalvi energètic, gestió de gestió, de manteniment, de personal de neteja, increment de places de pàrquing, optimització dels actius immobiliaris, però també tenint en compte que dotaríem els partits polítics d'un espai on treballar, ja no cal assignar-los uns diners perquè se'ls gastin en altres coses que no sigui la feina a fer. No? Si anem endavant, 30 segons, això és l'edifici de Salou que ens ha passat la mà per la cara, sincerament, fan les coses molt millor que nosaltres últimament. Bé, aquest seria un petit exemple de la imatge central, hi hauria una zona jardina al centre on el sector públic i privat es trobaria, i la finançació sí que són força milions d'euros, però hi hauria maneres de finançar-ho com l'estalvi energètic, l'eliminació de les assignacions al pressupost de partits polítics, la venda d'immobles innecessaris, concessió de pàrquing, el lloguer, etc. I
Finalment, Sitges passaria amb la construcció de l'Àgora 4 d'avui a explotar el talent.